Fa setmanes que me'n vaig al llit amb un pacient. No sé què en faré del meu futur. Per això vas deixar en Ricard? No. No en sé res d'ell, ni el nom. És un dels interns que envien del jutjat. Em sé el seu historial clínic de memòria. Tot menys el seu nom. Sóc conscient que no n'he d'esperar res. I què, et compensa? Sí. Les estones que passo amb ell em fan contenta. T'hauria pogut liquidar sense problemes. Estàs en deute amb mi. Torna amb la carta. De què parles? No sé res. Com et dius? Giró. No et dius Giró, imbècil. Jo et dic Giró. És el mateix. No, no és el mateix. No el vull saber, el teu nom. I encara menys el que et passa. Per què plores? No ho sé, t'ho juro. En què penses? Què ens passa, collons, Carducci? A mi res. I a tu? Tornem a dins. Encara no. Esperem un moment. Ordenem que marxi. Com? Que em diguis que marxi. Marxa. Més fort. Marxa. Més fort, collons, imbècil, que no m'entens! Prou, hòstia! Molt bé. Marxa! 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 Què? Com va això? Va, què vols prendre? Res. Em dic Felip. Va, què vols prendre, que et convido? Res, gràcies. Fa 15 anys que em dedico a transportar peces mecàniques per tot Europa. Ara porto mudances. Faig footing cada dia. No esperes res més de la vida? Et pots treure les xancletes? Cosa còmoda. Còmoda, eh? Còmoda. Mierda. Iba a buscar ayuda, de verdad. Me has dado un susto de muerte. ¿Estás bien? ¿Y tu camioneta? ¿Cómo? Que si vienes a pata. Pregunto, no sé. Porque igual si tienes una camioneta tendrías una escalerilla y... No tengo escalera. No tienes escalera. Vale. Tengo de todo menos escalera. Solo hago manicuras. Hay gente que vive de esperar a que caiga un rayo. Porque cuando cae un rayo sobre la tierra, supongo que por la descarga,
la arena cristaliza y se forman unos cristales preciosos con la forma del rayo, que incluso se venden en Tiffany's, aunque son solo cristales.